A 2014, la incidència de la tos ferina a xiquets menors de 3 mesos a la comunitat valenciana va augmentar molt respecte a anys anteriors. Al mateix temps, al Regne Unit es publicava un informe que demostrava la seguretat i efectivitat de la vacunació a embarassades per a combatre la malaltia als nadons. Així, al gener de 2015 es posava en marxa a la comunitat l'estratègia de vacunació a les dones a les últimes setmanes de gestació. Administrant una dosis de vacuna de tosferina durant l'últim trimestre d'embaràs, es produisca una se una protecció alta en la en que produisca una transferència de d'anticossos eh al al fetus i d'esta manera estiga protegit eh frontal a la enfermedad en aquests primers mesos de vida que per una banda no es pot vacunar i que per l'altra banda quan pateixen la la malaltia és molt més greu que quan se patixen vedes més més majors. El calendari de vacunació infantil contempla sis dosis de vacuna exavalent que inclou la tosferina. La primera d'elles es posa als dos mesos, la segona als quatre, la tercera als sis i la resta com a record i al llarg de l'adolescència. A partir dels quatre mesos i en dos dosis podem pensar que el xiquet ja està protegit, no? en la majoria dels casos. Però, clar, ens queda aquest temps, des del moment que naixen fins als dos o quatre mesos, que no tenen protecció perquè no, no han estat vacunats. S'ha descobert, s'ha pogut demostrar, que vacunant a la mare durant eh, l'últim període de l'embaràs, existeix una transferència d'anticossos al feto, una transferència transplacentària, i en això el xiquet, en el moment de néixer, té anticossos que ha rebut de la mare i està protegit durant almenys 6 mesos, que és el temps durant el qual es començarem a vacunar-lo i ja tindrà aquesta protecció. La tosferina és una infecció de les vies respiratòries altes causada per un bacteri. És una malaltia greu que pot afectar a persones de qualsevol edat, però és més greu als primers mesos de vida. S'ofeguen per la inflamació que se produeix en les vies respiratòries i perquè no són capaços d'estossegar i expulsar tota la mucositat que es pot produir i la inflamació que es produeix ahir fa que es pugui produir una aficia. Al llarg d'este 2015 ja s'han vacunat més de 30.000 dones a la comunitat valenciana. Això ha fet revertir la situació epidemiològica respecte al 2014. En el període que portem d'enguany, de comparat amb l'any passat, s'ha produït una reducció d'una mica més del 42% dels casos. Si tenim en compte més que el primer trimestre són, és un trimestre que sí que va embarassades, però evidentment les xiquets que van néixer en aquest trimestre encara no estaven protegits, doncs pues el, el resultat encara és més favorable. Nosaltres, nosaltres estimem que estaríem al voltant d'un 50-60% de reducció de cases però sense el treball dels professionals que acompanyen a la dona al procés de gestació no haguera estat possible. Professionals com les comares, que també s'han format a aquesta matèria. És una peça importantíssima perquè és la primera que fa el contacte amb les dones embarassades. Bé, en el món de la dona, principalment, però en les embarassades en aquest cas, no? sobretot les matrones del centre de salut i que estan en atenció primària i que duen el control i els cuidats durant l'embaràs. No? Sentir la conselleria i el CECOVA a posar molts recursos perquè totes les matrones, totes les comares tinguin la informació i la formació que per a poder fer una bona prevenció front a aquesta malaltia. Respecte als efectes secundaris de la vacunació... Ja portem quasi 30.000 dones vacunades, eh, a banda de tota l'experiència que n'hi ha en uns altres països, i el que hem trobat és algunes reaccions locals, o si sigui, dolor, inflamació en el punt de la injecció, eh, alguns casos d'augment de, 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 de temperatura, no arriba a febre formalment, i molt poquetes coses més. El que realment està la fitxa tècnica i el que podria esperar-se de si se vacunara una dona o una persona que no estigués embarassada. Els experts recorden que casos de tosferina en lactant s'ha hagut sempre, però no es coneixia fins ara la possibilitat de vacunar embarassades i els bons resultats que dona aquesta estratègia. Tot i això, encara queda un 20% de dones per conscienciar sobre la importància de la vacuna per a previndre. Si no ha sigut del 100%, jo estic quasi convençuda, i és possiblement una opinió meva personal, és perquè no el 100% de les dones embarassades acudixen a la matrona, a l'atenció primària, al seu centre de salut moltes, moltes, per circumstàncies que no anem a analitzar ara, van a ginecòlegs privats. Llavors, és clar, pues, tenen que prendre la, la recepta, anar al metge de capçalera, treure la vacuna, i consellar a les dones que n'hi haguen bones professionals en atenció primària, acudisquen als controls d'embarassos per la cartilla maternal, tindre tot registrat, junt la tosferina, junt d'altres vacunes. Enguany han mort a Espanya quatre bebès com a conseqüència de la tosferina. Això ha fet que les comunitats autònomes, on no es vacunava a les embarassades, s'hagin compromès a incloure la vacuna front a la tosferina al final de la gestació. L'embarassada, evidentment, s'ha de vacunar eh, al final del seu embaràs. No? Quan més prop al moment del part, millor perquè també... Eh, la, els anticossos que rebrà el xiquet li, li, donaran, li donaran més temps. No? Eh, les recomanacions estan entre vacunar entre la setmana 27 i la setmana 36, eh, però eh, si sí, eh, en la comunitat valenciana, per exemple, estem, estan vacunant a partir de la setmana 32, perquè així, anar, si se produirà un part d'adelantat, pues, també sabem que, el, que les possibilitats el xiquet estigui cobert són molt, molt grans. Un problema afegit ha estat el subministrament a tot Europa de les vacunes amb el component de la tosferina. En aquests moments tenim el, garantit el subministrament per a fer la vacunació dels xiquets de del la que diguem la primera vacunació, o sigui, les dosis que es deuen administrar en el primer i segon any de vida, i tenim dosis suficients com per a garantir el, la vacunació de totes les embarassades. Eh? Mm i d'aquests xiquets que per alguna circumstància concreta, xiquets de 4 o 5 anys, que és quan haurien de rebre la quinta dosi de, de vacuna segons el calendari actual, pues doncs no, no estan vacunant-se però tenen algun factor de risc. No? I aleshores per a això també tenim prou dosis. Eh, la resta de xiquets eh, bueno, pues els vacunarem quan, o millor dit, se decidirà què se fa en ells una vegada s'hagi si resolt aquest problema. Amb cobertures vacunals del voltant del 80% de les embarassades i una reducció de la malaltia als nadons del 60%, els experts es mostren satisfets amb el primer any de posada en marxa d'esta estratègia vacunal, que també a la comunitat valenciana s'està demostrant efectiva.